Tothom ha parlat de l'E3. Tothom en parla de l'E3, però ara em toca a mi. Bon dia, tarda, nit, jugadors i jugadores. Benvinguts en aquests vídeos especials sobre l'E3 2015. Parlaré simplement de les coses que més m'han cridat l'atenció i espero que us agraden els meus comentaris. Això sí, amb vídeos d'alta definició, now amb Barry Technicolor, amb aquesta intro completament improvisada del Capcom vs SNK. E3 2015 is the year we make contact. E3, parlem-ne. Bon dia, tarda, nit, jugadors i jugadores, i benvinguts al nostre quart programa sobre l'E3 2015. Un quart programa que he esperat una miqueta abans de treure'l perquè volia veure com es desenvolupava el tema que avui tractarem i, evidentment, pel títol del vídeo de YouTube i per les imatges que esteu veient ara, tractarem ni més no que de per fi la tercera part de Shenmue 3. Una tercera part que nosaltres, els jugadors i jugadores com jo, que hem viscut l'època meravellosa de la Dreamcast, una consola que va durar molt poc, molt criticada, però que per molts com jo va ser una de les millors videoconsoles de la història, malgrat la seva durada i el seu poc catàleg, però un catàleg de poca quantitat però de molta qualitat. Doncs aquells que vam viure a l'època Dreamcast vam disfrutar d'una saga anomenada Shenmue que per fi, després de 14 anys, jugadors i jugadores, 14 anys hem tingut que esperar perquè Yu Suzuki, el productor de la saga Shenmue, poguessi fer el tercer Shenmue i l'ha proposat fer per Kickstarter, que això ara en parlarem, però primer parlarem una miqueta de què és Shenmue, per a aquells que no ho coneixen. Shenmue, doncs, simplement és una meravellosa aventura que barrejava exploració, una mica d'aventura gràfica per el fet de reflexionar, ens explicar una història meravellosa. Diguéssim, per explicar-vos una miqueta, ens passem una miqueta en el 99, que és el primer Shenmue que va sortir. Shenmue és un joc que va revolucionar molt els videojocs perquè és el que va donar peu una miqueta a tots aquests jocs, els GTA, tots aquests jocs de sandbox, no? D'exploració de mons oberts que podem explorar, parlar amb una quantitat infinita de gent. Doncs Shenmue, diguéssim que és una miqueta el pare d'aquests conceptes de videojoc, no? Vull dir, tothom se'n recorda dels primers Shenmue, no? Que ens empanàvem dins la casa del protagonista, del Ryo Hazuki, perdó. Dios, que fallo. La Ryo Hazuki, no? Que ens emparàvem dins la casa i podíem obrir tots els calaixos, explorar els objectes, moure'ls, parlar amb tothom del carrer, comprar figurines, on tenim uns diners en el joc que podíem guanyar, que teníem, i ens podíem gastar en menjar, en figurines, en tot. Vull dir, teníem com una certa... Era un punt de realisme superbèstia que va aparèixer aquí el 1999, un joc espectacular a nivell de la història, dels escenaris, dels personatges. Tot Shenmue és una obra mestra, és una obra magna que va tindre una segona part, d'acord, perquè és una història que es continua. Vull dir, Shenmue no solament no explica una història que s'acaba, sinó que és una història que se continuava, no? Llavors Shenmue 2 continua amb la història. Abans la història, per no spoilejar gaire, farem un sinopsis. Tracta de la història de Ryo Hazuki, aquest noi que veieu aquí, no? Que el joc comença, el primer joc comença que el seu pare, que porta un dojo d'arts marcials que dominen ells, és assassinat per un misteriós mafiós xinès. Llavors la història va de que això del Ryo Hazuki doncs, busca qui és l'assassí, no? Llavors és aquesta aventura amb un toc molt realista, vull dir, no hi ha res, vull dir, hi ha combats i tot això, però vull dir, tot té un molt realisme, i la història era això, no? De que Ryo Hazuki busca l'assassí del seu pare i per què, no? Llavors això el fa aportar per explorar llocs, per conèixer gent, baralles, hi havia les conegudes Quick Time Event, els esdeveniments QTE, Quick Time Event, que van ser un dels primers que ho van imposar. Llavors aquell joc era magnífic en aquell sentit de que era això, que era un realisme bestial i la història enganxava. Si podeu tindre la Dreamcast o fer-vos amb una còpia d'aquest joc, jugueu Shenmue, perquè és un joc bestial. Llavors, clar, què va passar? Que el 2001, quan va sortir la segona part, ostres, tots moltes ganes, continuem l'aventura d'en Ryo, però quan arribem a la part final del joc, no us vull spoilejar, però imagineu-vos en la situació, no? Que arribem a la part final, que
tot jugador i jugadora sap que dius, vale, això és la part final. I el joc diu, sí, és la part final perquè el joc ja s'acaba aquí. I llavors ens vam quedar una mica de... I no s'acaba, no, hi haurà un Shenmue 3. I llavors aquell Shenmue 3 va donar llargues. Yu Suzuki no va fer cap joc, va continuar fent altres coses, però el joc es va estancar. Llavors, ara màgicament, 14 anys després, Yu Suzuki comença proposa, fa 3 anys, Yu Suzuki, veureu, posarem el tràiler que es va presentar en l'E3, descobreix Kickstarter, no? I llavors ens proposa de fer Shenmue 3 per Kickstarter. Llavors, mentre jo us poso el tràiler, perquè veieu una miqueta, sobretot el podeu trobar per internet, però jo el que vull parlar és una miqueta de no solament del Shenmue, no? Que per mi és una gran il·lusió que hagi tornat, que es pugui parlar d'un Shenmue 3, és una que ja per mi era algo improbable, era algo que s'havia oblidat, que hi havia 15.000 rumors, però que la cosa ja no tirava. Vull dir, per mi és una passada poder acabar aquell... És com, o sigui, fa 14 anys, doncs aquell Oriol, els jugadors Caldent de fa 14 anys podrà per fi acabar la saga Shenmue. Vull dir, per mi l'espero amb candeletes. Però mentre us poso el tràiler, que el posarem des del principi, d'acord? Perquè us veieu una miqueta com era el tràiler, però més que res explicar-vos una cosa que... d'això del Kickstarter i parlar una miqueta no solament de Shenmue 3, però més que res d'aquesta venada que hi ha ara del Kickstarter i tot això, no? Ara, jo he mirat... Yu Suzuki va començar aquest Kickstarter per fer realitat aquest Shenmue 3, val? Que Sega no s'atrevia a fer, val? Ni que Yu Suzuki tampoc s'atrevia a fer. Llavors va començar aquest projecte per Kickstarter i necessitava $69.000, vale? I avui, mirad que el 18 de juliol va arribar a la incontable quantitat de $6 milions. I dius, ostres, que això està molt bé, no? Perquè podrà fer un projecte molt bèstia, no? Vull dir, abans a mi entra dues coses que us volia comentar, a veure què en penseu vosaltres. És... o sigui, aquest E3 ha sigut un E3 de molt fanservice, hem tornat a tindre Star Fox 2, el Shenmue 3, tornen a l'Asguardian, tornen una miqueta a aquests jocs que ens agraden als gamers, que es portem molts anys parlant i que no anaven a treure, el remake del 7, d'acord? Del Final 7, dius, ostres, està molt bé, no? Vull dir, tornem a aquells jugadors que de la generació dels 90, no? Que vam créixer amb la Super Nintendo, no? Que hem crescut amb molts clàssics d'aquests, ens ha tornat una miqueta aquesta il·lusió, no? Però llavors jo tinc una cosa que em gira al cap, no? Hi ha una part, o sigui, per exemple, sobre Shenmue 3 hi ha una part que trobo que és una meravella, que està molt bé, que és que gràcies a Kickstarter, justament, Yu Suzuki pugui fer per fi aquest Shenmue 3 després de 14 anys amb un, com heu vist, de $61.000 que necessitava $6 milions, la quantitat és incomparable. Vull dir, no es pot comparar, vull dir, ha arribat de lluny al projecte que volia fer, vull dir, tindrem una passada de joc. És a dir, clar, Kickstarter, clar, és el que gràcies als fans s'ha pogut fer el joc, no? Llavors, aquesta part està molt bé, no? Que els fans, com jo i tot això, puguem col·laborar en un joc. Dic, ostres, mira, necessitem diners per fer un Shenmue 3, vale, ostres, mira, jo poso 5 euros, entre els 5 euros que posa una borrada de gent del món, doncs es pot fer el Shenmue 3 per fi. Això és la part que m'agrada del Kickstarter, no? Però la segona part és que em bate una miqueta que dius, clar, dius, ostres, necessitaven 69.000 i han recaudat $6 milions. Dius, ostres, Sega realment no li ha pitat mai l'orella durant aquests 14 anys que la gent volia un Shenmue 3 i que sabria que seria un èxit total i no s'ha atrevit mai a fer-lo? Clar, aquí és el problema que jo vull dir. Sega sabia perfectament i sap perfectament que la gent volia un Shenmue 3. És com si un Final 7 te'ls veguessin per CDs i al quart disc no hagués arribat mai. Per entendre'ns, no? Abans, si sabíeu per què no heu fet un Shenmue 3 vosaltres, en vez de demanar als jugadors que ja paguen suficientment actualment per jocs i per DLCs i per històries, que això haurem de pagar pels jocs que volem, que en part està molt bé. Que dic, ostres, jo, si vull un joc, no, que sempre hem somiat, Shenmue 3, ostres, tio, si tu poses tants diners, Shenmue 3 es pot fer realitat. Dius, ostres, pues, doncs, m'interessa. Aquesta part està molt bé, però dius... Però hi ha l'altra part que també pots pensar, dius, però per què jo tinc que posar diners? Si saben que és un joc que la gent vol i no necessiten dels diners dels demés per fer un joc. Vull dir, aquest punt em mata una miqueta, no? Vull dir, no, és que no el fem perquè no estem segurs, no?
no sé, vull dir, és aquesta part que em mata una miqueta, no? Que la part bona que dius, ostres, no? Que la gent pot cobrar a partir dels jocs que sempre havien somiat, i l'altra part és que hem de pagar quan realment la gent ja sabia que hi havia aquesta demanda, no? Bueno, això és un punt que deixo en l'aire, no sé què pensareu vosaltres, m'agradaria que ho comentéssiu pels comentaris, a la secció de comentaris del YouTube. Clar, llavors, això m'ha fet pensar que no solament vull parlar de Shenmue 3, sinó que deixarem aquí el títol Shenmue 3, no solament vull parlar d'això, sinó que aquesta vessant que ha tingut Yu Suzuki, no, de dir, ostres, vull provar Kickstarter, no, per fer el meu Shenmue 3, perquè tampoc m'he posat a buscar quines són les raons, però a veure, Sega és una companyia que encara s'aguanta, realment no necessita que gent col·labori per fer un Shenmue 3, saps? Si diguessin, no, és que vull provar un nou joc del Sonic, bueno, Sonic potser sí que està una mica més acabant, no, bueno, és igual, deixem la conya, no vull fer una conya sobre Sonic, però deixem-la, que el pobre ja ha tingut bastant. No, però vull dir que si és una idea nova, doncs potser sí que ho poses per Kickstarter i la gent, no, doncs, si l'agrada l'idea ho fa, no? Abans, dins d'aquesta vessant, bueno, que no em vull paranoiar gaire, no us vull enrotllar gaire, clar, també hi ha hagut Koji Igarashi, ho he dit bé? Koji Igarashi, sí, el creador el pare del Castlevania Symphony of the Night, un dels déus dels videojocs, que també ha fet un Kickstarter, veient que la seva saga Castlevania de l'estil Metroidvania ja no es fa, perquè es fa aquesta nova saga de l'Orosado i tot això, que no està malament, però bueno, s'ha deixat molt davant d'aquesta, i la gent també demanava un Castlevania com el Castlevania Symphony of the Night, l'Harmony of Dissonance, l'Area of Sorrow, l'Order of Ecclesia, etc. Doncs ell ha fet un Kickstarter, no d'un Castlevania, però d'un joc, vull dir, que és un tribut a la saga Castlevania, que és Bloodstained Ritual of the Night. Vull dir, el nom ho diu tot, s'hauria faltat ser Castlevania Symphony of the Night, vull dir, és un joc que pel nom dius, vale, això serà un Castlevania, no amb un Belmont ni amb un Alucard ni amb què sigui, però amb un rotllo d'exploració com tots ens agraden als nostres Castlevania. Llavors el Koji Igarashi també ha fet un Kickstarter, que també li ha anat molt bé, val? I que aquest, per exemple, i amb el cas del Keiji Inafune, que també ha volgut fer el Mighty Number 9, perdó, no Mighty Number 1, no, el Mighty Number 9, val? El Keiji Inafune és el pare dels Megamans, que ha fet el Resident Evil, el Onimusha, val? Que va marxar de Capcom, vale? Pues Koji Igarashi i Keiji Inafune també és veritat que ells és un cas especial, és una mica més comprensible, no? Que ells van marxar de la companyia, tenen un petit estudi, no? Llavors sí que ells han de demanar a la gent per col·laborar, no? Però llavors això és una mica curiós, perquè per mi, que abans per mi, jo per exemple, era les companyies deien, ostres, què ens demana la gent, no? Ostres, una segona part d'aquest joc, no? Ostres, la gent vol, jo què sé, per dir-vos una cosa, no? Capcom, no? Ostres, Street Fighter Alpha ha sigut un exitàs, doncs què demana la gent? Un Alpha 2, vinga, doncs un Alpha 2. Ostres, el Resident Evil ha sigut una passada, doncs vinga. I això en totes les companyies, no? No solament Capcom, sinó Konami, etc. Llavors el que passa és que tots aquests jugadors que eren una miqueta d'abans ens hem quedat una mica de nassos perquè han canviat una miqueta tot els videojocs en molts anys i molt ràpid, ha canviat tot molt de pressa, i ens hem trobat que molts projectes que teníem, coses que esperàvem que la companyia nova ens ho solien fer, no solament per fanservice, sinó perquè és que el públic demana, doncs ja no ho fan. Ostres, vull un Castlevania rotllo com el Symphony of the Night. No, t'enxufo el Castlevania de Lord of the Shadows, que està molt bé, però si no t'agrada, t'és igual. Però és que el 70% dels fans de Castlevania volen un nou Castlevania com els antics. No, t'he dit Lord of Shadows, queda super raro. Volem un Shenmue 3. No, Sega diu, no, jo passo ja, bueno, que ja tinc bastant amb Sonic, pobret, no? Però vull dir que dius, ostres, però Sega, no?, que amb els Sonics no els hi tira, i la gent li demana un Shenmue 3, tio. Com és que no ho feu un Shenmue 3 i heu de demanar que el pobre Yu Suzuki surti allà? No, necessito fer el meu Summer Render amb els vostres calés, saps? I dius, no em quadre, saps? Llavors és un canvi molt bèstia en el món dels videojocs, és el que volia comentar, jugadores. És una mica especial el vídeo que estic fent sobre l'E3, però és per comentar-vos això. Diu, clar, jo per exemple torno una miqueta, no? Jo estic molt content, no?, que Yu Suzuki pugui fer el seu Shenmue 3, que Koji Igarashi pugui fer el seu Castlevania-like, que el Keiji Inafune, per mi, el pare d'un dels millors personatges de la història, per mi, que Mega Man i Mega Man X, sobretot la saga Mega Man X, per mi ha sigut
per mi és una de les sagues que més m'estimo en el món, i pels fans de Resident Evil i tot això, que hi hagi Inafune i digui, ostres, necessito la vostra ajuda per fer un joc com Mega Man, no? Dius, vale, no? I sobretot que vull dir, que està molt bé, però clar, és això que dius, ostres, on va parar tot això? Són les companyies que no volen pagar? O sigui, quin punt hem d'estar contents de que això es pugui fer d'aquesta manera? És a dir, he d'estar content perquè jo puc pagar diners perquè surti un joc que jo fa anys que estigui esperant? O és novament la companyia com solia fer abans que ho han de fer? Clar, ara això ha canviat molt. Clar, on tirarà això? Al final serà jocs a la demanda? O sigui, fem un joc de tal? Perquè al final anirem així, perquè clar, nosaltres volíem un Castlevania, o sigui, molts com jo, volien un Castlevania, volien un nou Mega Man i volien el Shenmue 3. Clar, tots aquests per Kickstarter, no? I dius, on anirà això? Al final anirem que la gent, no solament haurem de pagar el joc, sinó haurem de pagar perquè es faci el joc i després pagar els DLCs. On anirem tanto pago? Saps? No sé, és algo que us volia comentar, no? Llavors m'agradaria que en la secció de comentaris poseu algun comentari, si us sou de comentar, i si no, que us faci reflexionar aquest vídeo més que res. I per mi això solament simplement avui en això. Bueno, sí, comptar amb una cosa, perdó, que aquest Bloodstained, el Return of the Knights, a part d'estar Koji Igarashi darrere, hi haurà l'excel·lent Michiru Yamane, la compositora, o sigui, és una deessa és una de les deesses dins de la música dels videojocs. És la que ha fet la música de tots aquests Castlevanias de rotllo 2D, dels Suicodens. Va començar amb la sèrie Twinbee, no sé si la coneixeu, la sèrie Twinbee, vale? I a Mipo Yamada, que és pels que són més actuals els que són més actuals, pels que han jugat una miqueta més a la saga Mega Man, és el que ha fet la música de la saga de Mega Man 0 i dels últims Mega Mans clàssics, el 9 i el 10, que ja Keiji Inafune ja no hi era, val? Per molt bons que siguin els jocs, però Keiji Inafune ja no hi era, val? Clar, llavors, doncs això, jo el que us volia dir és això, vull dir, una mica la Balbalà, amb una calor impressionant, perquè no sé si al vostre poble fa calor, però aquí a casa meva fa una calor horrible. I ara simplement comentar-vos d'una manera així molt familiar, molt light, el que penso d'això del Shenmue 3, del Kickstarter i tot això. I abans espero que us faci reflexionar sobre això i fer-nos una miqueta veure una miqueta com ha canviat els videojocs des de, sobretot, no sé, o fer-vos recordar que sou de la meva edat, fer-vos recordar una miqueta com ha canviat això dels videojocs, no? Vull dir, no sé, llavors plantejar-nos una miqueta què és correcte i què no és correcte, perquè jo inclús a vegades m'hi perdo, perquè dius, ostres, sí, està guai, però penses, potser t'estan prenent el pèl amb això del Kickstarter, saps? Dius, no, si tu pagues per tenir el Shenmue 3, hòstia, guai, vull jo tenir el Shenmue 3, però potser t'estan prenent el pèl, tio, saps? Que Sega no és una companyia de 3 al quarto, saps? No sé, llavors és això el que m'ha fet reflexionar sobre el vídeo, fer la idea d'aquest vídeo per fer-vos una miqueta reflexionar. Doncs això, jugadors, Shenmue 3, per fi els jugadors després de 14 anys podrem disfrutar d'aquest joc. En un principi està previst pel 2017, o sigui que encara tenim, però ja per 2 anys que falten, hem portat 14 anys esperant, per 2 anys més no passarà res. Per 2017 tindrem el Shenmue 3 i el Bloodstained. No és, jo sé que el Mighty No. 1 sortirà el 2015 i el Bloodstained no, perdó, el Bloodstained és del 2017 que sortirà. El Shenmue 3 encara no se sap quina sortida tindrà. I, Déu meu, que calor és. I el Mighty No. 1 sortirà el 2015, això. Llavors, la data, sisplau, Mr. Culture, corregeix-me això a sota, posa'm les dates perquè la gent no es liï, perquè he tingut aquí un lío. És el Bloodstained que surt el 2017, el Mega Man 9, el Mighty No. 1 sortirà, No. 9 sortirà el 2015 i el Shenmue encara no se sap quina data sortirà. Doncs bé, jugadors, espero que us hagi agradat aquest vídeo, que us hagi fet reflexionar i ens veiem pel pròxim vídeo, que el pròxim vídeo serà per tractar un altre gran de la saga dels jugadors com jo, que estem esperant fa molt temps. Espero que també us agradi, però serà una mica més diferent, d'acord? Doncs bé, jugadors, ens veiem i bon dia, tarda, nit.